Doctora Campins, ara ho ensenyarem també als espectadors, però aquest test d'antígens amb aquesta línia tan difuminada, això vol dir que ets positiu? Sí, clarament positiu. Sí, sí. Tant si la línia és tènue com és una línia molt viva, com la del control, es considera que és positiu. Sí, tenim una altra imatge. En aquest cas, només s'intueix la línia. És a dir, pràcticament ni es veu, però sí que s'intueix. Deixa-ho ser una mica més gran. Positiu. Mare meva. Sí. Però si no es veu res. Sí, sí, però es veu una mica. Sí, però, sí. Doncs hi ha molta gent que potser en aquests moments està descobrint que ha donat positiu i ho van descartar perquè dius, és que pràcticament ni s'intueix, però sí que hi ha aquí aquesta lleugeríssima ombra. Sí, sí. I per això s'ha d'esperar els 15 minuts que normalment es recomana que s'esperi pel resultat d'un test d'antigen, perquè moltes vegades, quan és una línia així tan suau, apareix molt al final, no apareix al començament. Quan és molt positiu, apareix de seguida, però si no, tarda. Per tant, hem d'esperar un quart d'hora, però 25 minuts no, perquè aleshores la cosa ja pot desvariar. Amb un quart d'hora és suficient. A partir d'un quart d'hora ja està. Molt bé.